Doncs el Santi és un home ja de 50 anys que després d'haver fet You Say Tomato i tenir una vida amb moltes inseguretats i incerteses, ha decidit sentar cabeza, que diuen, i tenir una vida més convencional, per dir-ho així. Tot i així, ell està a gust amb aquesta vida que té. Evidentment, darrere d'això podrem trobar somnis frustrats o anhels que potser no ha aconseguit, però que segurament es poden substituir per altres coses. Jo crec que el Santi i el Joan Negrier ja és una sola persona, perquè porto tants anys amb aquest personatge que m'ha donat molt i jo crec que també li he donat amb ell. Clar, del Santi del Potato al Santi del Tomato hi ha un salt molt important. Crec que és important que la gent sàpiga que els personatges han evolucionat, són 10 anys més grans i que tenen altres vides respecte a You Say Tomato. Jo crec que del Santi, el Joan Negrier es queda amb la part més racional, per dir-ho així, i el Joan Negrier, al Santi, li ha portat, suposo que aquesta poca por a la sorpresa, no? A la immediatesa. Espero que el públic connecti amb I Say Potato perquè, en primer lloc, és una obra independent, és una obra autònoma que no tens per què haver vist la primera part, You Say Tomato, sinó que és una funció on tu veus la història de dos personatges que es troben i que allà passa alguna cosa i parlen del passat i també del futur. Però la gent que hagi vist You Say Tomato, evidentment, crec que és com tancar un cicle que a l'acabar You Say Tomato la gent es preguntava si aquests dos acabarien junts o no, i aquí li diré una resposta, però crec que és una resposta molt més profunda que tot això.